La recerca del nostre grup està focalitzada a valorar diferents aspectes de les artritis cròniques. Les artritis cròniques són un conjunt de malalties reumàtiques que estan associades a una marcada disminució de la qualitat de vida i que afecten gairebé un 2% de la població, és a dir, són malalties realment molt freqüents. Entre elles són les més conegudes, l'artritis reumatoide, el grup de les espondiloartritis i l'artritis psoriàsica. Concretament, el que fem és analitzar o estudiar els mecanismes que fan que es perpetuï aquesta inflamació i fa que es destrueixin les articulacions i aparegui la deformitat. I estudiem aquells factors pronòstics, siguin clínics, siguin immunològics o fins i tot moleculars que diguéssim que la determinen. Un dels objectius també principals de la nostra recerca és la búsqueda de biomarcadors, de marcadors bé siguin amb sang, bé siguin amb teixit sinovial, és a dir, en la pròpia articulació, que ens puguin fer avançar amb el que en diem un tractament més individualitzat o personalitzat d'aquestes artritis. Moltes d'aquestes malalties, sobretot l'artritis reumatoide, sabem abans que hi ha alteracions immunològiques que estan presents inclús molts anys abans que aparegui l'artritis. I estem estudiant això perquè possiblement es podria fer algun tipus d'intervenció terapèutica en aquesta fase que en diem preclínica i que fins i tot ens podrien arribar a pensar fins i tot amb la pròpia curació de la malaltia, que això és una cosa realment difícil. Això ho fem des del punt de vista amb diferents investigacions pròpies, però estem en col·laboració també amb diferents centres de recerca europeus que són pioners en aquest tipus d'investigacions i que això ja s'ha posat de manifest, per exemple, en diferents publicacions en revistes d'alt impacte.